l'Arcadi Oliveres, als seus darrers mesos va dir que estem obligats a no perdre l'esperança. Hem de fer la nostra contribució per reconstruir i reteixir el projecte de la unitat popular. Yo creo que nos pasó parecido. La gente nos sobrepasó. Ese desborde popular yo creo que fue lo más interesante. For example, here in Catalonia, but there will come a crisis here and globally where social democracy is incapable of answering the needs of the working class. We have women travel thousands of miles, often leaving their own families behind, in order to work for other richer families. Els economistes hi ha la tentació de dir això ho mesurarem en diners, en diem externalitats, que tot funciona bé però se t'escapen unes externalitats, el canvi climàtic. No ens enganyem, som molts més militants que fa 10 anys i que fa 20, tenim organitzacions fortes i estem millor, som més gent, tenim horitzó i tenim estratègia. I això és el que és més important, que construïm comunitat, que construïm conjuntament i que sabem, com deia, que on no arriba una, arriba l'altra.